Tot este any serà tot molt al voltant de, de l'Ajuntament i el 300 aniversari, en qualsevol moment que puguem ficar no, eh, la difusió de l'Ajuntament i que tot el món sàpia. De veritat, que aquesta és la casa de tots i de totes, que ha sigut testimoni durant 300 anys de la nostra història i que seguirà sent testimoni del nostre futur. No? Entonces, és important, com dius, que tot la gent vinga a la seva casa, perquè està en la seva casa, on se fa la política, però on se fa futur, no? i on s'ha fet, eh, no? hem segut els testimonis del passat. No? Entonces, és important, en qualsevol cosa que fem, o bé la gent gran i fa un plenari, o bé a si pues, també se contarà, se es donarà els tríptics, eh, es contarà el que és el, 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 la casa, no? l'Ajuntament, no? és a dir, que tot estarà un poc no? al voltant de... de d'aquest 300 aniversari. I qualsevol cosa que se mos ocorrisque que al vicealcalde, a mi, a la regidora de Cultura, al d'Esports o, al de participació, o a la de Participació Ciudadana, al de Mobilitat, referent a la nostra casa, pues, ho farem també. Eh? Se, se trata de ficar en valor no? i de que tots coneguem la nostra casa. La idea és es que la gent pugui veure quarta i tercera planta, com treballem, govern i oposició i funcionaris, no té un interès històric i les dues, ces dues plantes entretindre's a aquesta planta, que és la planta noble, per dir-ho d'alguna manera, ja ho explicarà ell millor, la Saló de Plens, la Capilla Sixtina, que li diem de broma on està la gent de premsa allí darrere, que hi ha unes pintures murals interessants, l'entrada al despatx d'alcaldia i acabar per les escalinates en la Minerva, etc. I insistia eh, Gascó en que calia acabar la visita fora al carrer per explicar el context de l'edifici dins de, dins de...